Hi havia gent que es fotia 3 o 4 etapes seguides, o sigui, una darrere l'altra. Molta gent ho deia que li havien dit que vinguessin aquí, que estava prou bé. Van tindre força feina, tothom volia provar l'etapa, se n'anaven molt contents i era un públic molt juvenil i amb moltes ganes de passar-ho bé i disfrutar-ho. Patata guisada, laminada, llaminada amb botifarra blanca i negra del Perol, porta unes virutes de pernil ibèric de Gla i tot això està gratinat amb un formatge de cabra, una mica d'oli amb reducció de menta i ja és tot. Molt bona, qualitat molt bona, un gust molt fort que marina molt bé amb la cervesa i aquesta va ser l'aposta. Molt contents pel premi, agrair-lo a Estrella d'Am i a tots els que van votar o els que ens van ajudar. És un gran orgull, la veritat, no l'esperàvem. Tindrà un lloc preferent a la casa i esperem que tothom ho demani i que ho disfruti amb nosaltres. A la propera ruta per al primer premi segur, però ha sigut una maca experiència, una bonica experiència i repetirem segur a per al primer.